Sant Joan d'Espí comença a viure el Nadal. El tret de sortida va ser un any més als actes populars de l'encesa de la il·luminació nadalenca. Divendres 29 de novembre, les places de l'Ermita i del Mercat van omplir-se de gent per començar la temporada de Nadal a la nostra ciutat. Van ser 2 actes festius pensats per passar una estona agradable en família. Els nens i les nenes van poder gaudir d'una tarda ben divertida amb espectacles d'animació infantil i xocolatada. Em sembla molt bé, de fet crec que és una manera de començar el Nadal aquí al poble i venent tot el comerç d'aquí del poble. I aquí nosaltres venim cada any amb els nens perquè els agrada molt, oi? Al principi hi ha hagut un espectacle infantil davant de l'escenari on hi han cantat i tots estaven allà davant. Després han apagat totes les llums de la plaça de l'Ermita i s'han encès les llums de Nadal de tot Sant Joan d'Espí. Ha sigut molt divertit perquè han donat xocolata desfeta, també pulseres que brillaven a la foscor i quan han obert les llums tothom ha sigut com molt esplèndid, molt maco i han fet un espectacle al costat del mercat del centre. He estat aquí amb aquest acte aquesta tarda per encendre les llums a Sant Joan d'Espí, ho trobo bé. És una manera de començar la campanya Nadal al poble i que tothom s'assabenti de que comença el Nadal, que es poden comprar coses aquí al poble i fomentar una mica l'economia local. 2 activitats festives al carrer que van servir per encendre oficialment les llums i guirnaldes que decoren aquests dies als carrers comercials de la ciutat, totes de baix consum en una quincena de carrers de diferents barris de Sant Joan d'Espí. I després de l'encesa de la il·luminació nadalenca, els paradistes del Mercat del Centre van organitzar una jornada de degustació. L'objectiu era recordar la bona qualitat dels productes frescos que caracteritzen l'oferta dels mercats municipals. Es van vendre un total de 2.000 tíquets per prendre tapes elaborades pels mateixos comerciants del mercat. El que estem fent una ruta de la tapa pel Mercat Centre de Sant Joan d'Espí. Llavors el que fem és comprem tiquets on podem anar pels diferents comerços i canviar-los per el menjar que ens agrada a nosaltres, amb beguda, per 2 euros. Esta noche estamos haciendo la degustación del Mercat al Centre y tenemos 36 tapas, la mayoría de ellas calientes, para poder degustar aquí, de los productos nuestros, de los que estamos vendiendo. Jo he fet callos, fricandó, botifarra amb mongetes i allioli fet a mà i l'altre que van hamburgueses. Estem aquí per degustar totes les parades que ens fan així com uns pinxitos a bon preu, amb tapes i beguda per 2 euros. Ni primera no esperàvem tantíssima gent com la que ha vingut avui. Jo tinc els dàtils amb Filadèlfia i a nou, hi ha tarta Sacher, bueno, no sé si ho veus, el més està per aquí, tarta de formatge i codony, hi ha músic també i hi ha unes altres tartes, o sigui, tots són dolços. A partir d'ara el Nadal pren protagonisme a la ciutat amb un programa complet d'activitats que conviden a gaudir de les festes sense haver de sortir de Sant Joan d'Espí. De fet, enguany fins i tot podem felicitar el Nadal des de la nostra ciutat, d'una manera original i diferent, gràcies a la lletra especial de Sant Joan d'Espí que protagonitza la campanya institucional. La lletra O es transforma en un cor i la podem descarregar a través de la pàgina web municipal i també des del web de Despí TV. Tot per desitjar el millor Nadal des de la ciutat.